106.cat, el programa que els pares miren d'amagat, programa número 80 i l'últim que es fa en aquesta redacció. Una redacció que vam obrir l'Ernest Codina i jo l'any 2013, l'estiu del 2013. No hi havia parquet, les parets eren blanques, les vam pintar amb les nostres mans. Molt bé, molt bé. I on hi vam viure moments tan èpics, barra tristos també, com l'Ernest ballant Michael Jackson. Altres coses, per exemple, fins que no es va incorporar la Núria Codina a la redacció, hi havia una única taula, allà al fons de tot, i estava coberta, no de paper, sinó de bosses de pans al company, restes de patates, trossos de donetes, i la primera feina que va fer la Núria quan va arribar va ser dir: sou uns guarros, això ha de canviar, Una mica. I es van posar les normes de que no es podia deixar tot per sobre la taula. I bé, gràcies a això o no, hem arribat avui fins aquí. Per tant, últim programa, almenys en aquesta redacció. Vale, vale. No Tampoc ens és alarmem, que... perquè clar, ja... Estava espantant. En aquesta Hiperventilo. redacció ja veurem on aneu. Canviem de tema, anem per coses molt interessants, com quines són les sèries més cares de la història, les que han valgut més diners, perquè nosaltres fiquem Netflix, veiem unes sèries, però potser no som conscients que allò val molts calés. Ara no sé si ens ho explicarà la Mònica o La Mònica. Sí. Bé, doncs jo m'he informat i us portaré quines són les 5 sèries que més han costat al llarg de la història. Començarem de menys a més. És a dir, comencem per la número 5 més cara. Molt bé, aviam. Parlem de Game of Thrones, Joc de Trons, que va costar 10 milions d'euros l'episodi, que es diu Rati. Sí, home. L'episodi. Sí, no crec que... 10 milions l'episodi? Sí, aquí ho posa el meu guió. Allà Sí, posa. són No, molts no, calés. sempre en dubte, vull dir, ens estranya És que jo intento tornar-ho a mirar el guió perquè no m'ho crec. És molt bona la sèrie, però per episodi. Bé, doncs pels qui no l'hagueu vist, l'Ester també us ho explicaria perquè és gran seguidora, és aconseguir el tro que governa els 7 regnes, no?, que lluiten entre ells. Bueno, tothom es baralla amb tothom i clar, hi ha moltes escenes i molts paisatges i tot, però Déu, és que encara estic flipant amb els diners que costa. Vale, Pot ser? anem per la número 4, que parlem de la sèrie Friends, que Mira, també... troba el tap, Sí, troba el tap perquè gràcies. té gustos. Que també valia el mateix, 10 milions d'euros per episodi. Vale, això encara ho entenc menys, perquè a Joc de Trons hi ha Hi ha moltes efectes coses, especials. hi ha molta gent treballant, però a Friends, vull dir, no és... Doncs potser s'explica perquè va ser una de les sèries produïda per la cadena nord-americana NBC i va ser un fenomen de masses als anys 90. Crec que parlem de la primera sèrie que va generar molts fans darrere d'ella i que va ser una sensació. És a dir, mai abans ningú havia estimat tant uns personatges i havia seguit amb tantes ganes una sèrie com aquesta, que encara la podem veure a la tele, fent zapping, encara es pot veure i encara t'hi rius. Al número 3 trobem Emergencies Room, Urgències, que costava 13 milions d'euros per episodi. No, clar, és que lloga un hospital. Truca, Ja. queremos alquilar el hospital. Lo curiós és que 13. aquí va ser la primera vegada on vèiem a George Clooney com a gran reclam i va suposar la renovació de la tasca mèdica vista a través de la pantalla. Des d'ara hem vist fins ara moltes sèries basades en la medicina, als hospitals, però Urgències, d'alguna manera, és com la primera sèrie que es va fer coneguda com a tal. La número 2, i la cosa va fent més mal. Esther, si t'ha fet mal els 10 milions, ara Sí. prepara't. Ai, The Get Down, val 16 milions d'euros l'episodi. En sèrio. quina és aquesta? Jo no l'he vist. És una de Netflix, Sí, el que que està deies ambientada abans. als anys 60 o 70, no? Que Sí. surt el fill del Will Smith. Que està creada per Baz Luhrmann, Ah, sí. vale? I es tracta d'una sèrie de gènere musical que gira al voltant de música disco, R&B, punk, hip-hop, i ara aquí sí que podem recuperar el que has dit, perquè 16 milions d'euros per episodi i la quota trobo mensual són 10 euros al mes, 12 màxim. Vull dir que Ho trobo és una exagerat. brutalitat. I la número 1, The Crown,
Són 130 milions d'euros, però no per episodi, però és el que s'han gastat fins ara en el que porten de sèrie, que dividit pels capítols sortiria més de 16 milions d'euros per episodi. És la sèrie que està basada en la vida de la reina Elisabet II d'Anglaterra i ha estat guardonada amb el Globus d'Or l'any passat, el 2016, i la veritat és que està molt bé The Crown, té molts seguidors, però potser el preu és una mica... Aquestes són. Home, és que entre les corones, que si els penjolls, els vestits... Hola, mira, queremos una corona. 15. Amb aquest pressupost, normal que surtin dragons cada 2x3 a Juego de Tronos, perquè, mare de Déu. A veure, connectem amb la Judit Serrano, jugarem al Jo Mai Mai. No la tenim, diguéssim, en imatge avui, però ha demanat entrar via so, no? Només. Judit Serrano, com estàs? Bé. Ui, aquest pes Jo no tinc molt malament, És que, a veure, veieu les caixes, no?, que tenim aquí sobre i tot això, perquè estem preparant el trasllat i llavors hi ha una part de la redacció... Que no està d'acord. Exacte. Llavors, no ha volgut ser present aquí a la Serrano, entra per això, com a protesta i aquestes coses, i la tenim així per telèfon, per dir alguna cosa. Serrano, ens diràs on ets o no? Estic al meu lloc de treball, on vull estar sempre més, sense trasllats i sense tonteries, perquè ja estava molt bé jo que no estava. Superenclava, allà. Vale, i no recolliràs les teves coses i això? No, jo no. Jo em quedo aquí. Vale, molt bé. A veure, de què va avui el Jo Mai Mai? El Jo Mai Mai d'avui va sobre... El Jo Mai Mai d'avui va... Que tenim alguna interferència. Tenim, bueno, les tasses, si estàs aquí no la tens, però bueno, en fi, faré veure que ja estàs a punt. Jo mai he trencat algun objecte de casa d'un amic i l'he amagat sense dir res. A veure, és que estava en una altra cosa. O sigui, jo mai he anat a casa d'un amic, he trencat una cosa i l'he amagat per no dir-ho. Ah, vale. Us ha passat a vosaltres? Què hem de fer? Bueno, a mi, familiar, amics... El xiringuito! Ui, he sentit un cop... Mira que heu provocat! No cridis. Us ha passat alguna vegada? A mi a casa de familiars, d'amics no. De casa meva àvia i em feia por que em fes una bronca i m'agrada. Ara em veurà i buscarà què he trencat, ja veurà. La Serrano ha trencat, diguéssim, ara mateix, el seu lloc de treball. No, m'heu trencat. Jo estava a la meva zona de treball molt còmodament treballant. A veure, un moment. L'invent aquest, què és? Què era? Era crear la meva àurea, aquí, per mi, la meva zona de confort. No vull sortir de la meva zona de confort, que és el meu escriptori. Pel color de les teves galtes, un pèl de calor, potser. Una mica. Encara, aviam, això era el primer projecte, llavors aquí faltava el ventilador, l'aire condicionat. M'havia d'adaptar jo al meu propi projecte. Molt bé. En fi, heu trencat o no heu trencat? Jo soc petosa, com heu pogut veure, però jo això no ho he fet mai. I si ho trenco, ho dic. Sortim al carrer o ens esperem que tornis? Estic tornant. Tu què fas? Jo una vegada vaig trencar una cosa a casa uns amics dels meus pares que estaven fent un sopar i jo estava jugant amb l'obridor del vi. Saps aquells que fas així? Que sí. Fas així i llavors surt? Sí. Em va caure a terra, es va trencar i per dissimular em vaig ficar sota la taula, vaig desaparèixer, vaig anar sota la taula i vaig intentar arreglar-lo. I la millor manera de dissimular... I l'amiga dels meus pares, des de dalt la taula, diu, Roger, no passa res, si s'ha trencat. I jo des de sota, no, s'ha pas trencat. Vaja, que la millor manera per tu, per dissimular, era amagar-se sota la taula. Com un estruc. Sí. Vaja, una mica també l'invent que he fet jo ara aquí avui. Doncs bé, el 55% de la gent ha dit que no ha trencat mai res, i només un 45% sí. Mirem si al carrer, i em torno a ficar al meu lloc, han pogut veure-ho. Sí, home, aviam, això crec que tothom ho ha fet, no? Sí. Sí, al sostre. Amb un paraigua sense voler, sí. Era un pot de vidre. Bueno, sí que ho he fet alguna vegada. No, jo no ho he fet mai. Moltes coses. Un altre dia que hi vaig tornar-hi a anar, li vaig dir que ho havia trencat. Jo diria que sí, no ho he fet. I vaig anar a casa d'una amiga i vaig trencar una copa de cava i la vaig amagar sota el llit. Normalment jo ho solo dir, si se'm trenca, ho dic als amics, en plan, ei, se m'ha trencat, no sé.
Si voleu fer un bon regal per Sant Jordi, per un aniversari o per un moment especial, a qualsevol persona, el vostre nòvio o nòvia, o un amic, algú que estimeu molt, podeu regalar cartes d'amor. No saps quants anys fa que espero el dia que t'enamoris de mi. Això de la Serrano em preocupa una mica. Pobra. Perquè Ja ho superarà. gent que es tanca en si mateixa, hem d'aconseguir que pel seu propi peu decideixi anar aquí al costat. Perquè ja ha d'anar Ja caminant. voldrà. Si li vas dient, insistint, Segur. encara es Sí. van tancant més amb ells mateixos aquest tipus de gent i llavors no segueix res. Bé, tots teniu Instagram, tots heu penjat Sí. alguna foto i tots sabeu també que hi ha molta polèmica a Instagram perquè és una xarxa social que algunes vegades censura algunes fotos. Per exemple, els mugrons, si una noia penja un mugró, el censura, en canvi si un noi se li veuen els mugrons en una foto, no el censura la foto. Molt injust. Arran de tot això ha sortit un llibre molt interessant. Doncs sí, resulta que han fet un llibre amb fotografies censurades per Instagram. Ja sabeu que a Instagram no es poden publicar imatges que siguin de contingut violent, discriminatori, que apareguin persones despullades. Normalment també el que deia és que els mugrons de les dones tampoc poden sortir, que no sigui de contingut sexual. Doncs, bueno, moltes d'aquestes fotos Instagram les capa en quan són pujades, però hi ha altres fotografies que potser no calia que les censuressin i tot i així van ser censurades. Són fotografies del tipus de menstruació o que es veu una mica de cos però no s'acaba de veure, aquest tipus de fotos. Doncs tot això ho han recollit en un llibre que es diu Pics or It Didn't Happen, que és un llibre amb aquestes fotografies. Per aconseguir-les, els autors del llibre han demanat a persones que utilitzen aquesta xarxa social que els enviessin les fotos que originalment van publicar, però que finalment Instagram les va eliminar. I doncs, bueno, amb aquest llibre es vol donar veu a aquestes imatges que potser no són ni discriminatòries ni sexuals, potser algunes són una mica de mal gust, d'altres no, però que no tenen cabuda a la xarxa social. M'has enganxat aquí, amic. T'anava Beu demanant aigua, beu l'opinió, aigua. però no sé, vosaltres us han enviat alguna vegada alguna foto? A mi, per sort, no. No, la veritat que no, penjo fotos molt normaletes. Però n'he vist de censurades que... Faig un tipus de postureo molt mitjà, molt... Jo vaig veure una noia, una amiga meva, que va penjar una foto que estava d'esquena amb els texans posats i li van censurar la foto. Per provocatiu. Perquè deien que el cul com que era provocatiu, però portava texans, vull dir, i texans llargs, no això. I no anar sense samarreta, diguéssim. No, anava amb samarreta. Sí, però com es veia molt la forma del cul... Doncs no. No sé. Molt raro. Diuen que les noies maduren abans que els nois, sempre s'ha dit. No és que les tios, quan tenim 15-16 anys, són més madures que els tios. És Això veritat. explicaria perquè quan fas tercer quart d'ESO t'agrada una noia i aquesta sempre es mira els de batxillerat. Sí. Que sempre passa i dius, per què passa això? Doncs perquè si les noies maduren abans, teòricament, i els Busquen més algú. tard, els de segon de batxillerat tenen la mentalitat dels de quart d'ESO, no? Seria això. Però bé, es veu que ara hi ha un estudi científic que explica una mica això. Sí, tots sabem que durant l'adolescència hi ha molts canvis en el nostre cos, sobretot pel que fa als nostres genitals, però la gent... Entre altres coses. Sí, però vull dir que la que més sorprèn és Sí. aquesta que ens comencem a descobrir, etc. Bé, però ens oblidem del cervell i la investigació de la Universitat de Pennsilvània buscava resposta a això que tu deies, observant el cervell de les persones. El que es diu és que no totes les regions de l'escorça cerebral es desenvolupen a la vegada ni de la mateixa forma, tot i que les àrees més evolucionades de l'escorça cerebral són les que més modificacions pateixen durant l'adolescència. Dit això, aquesta investigació el que ha buscat és com evolucionen, no? I si hi ha diferències entre els nois i les noies. L'estudi ha trobat que sí, que hi ha diferències i ha vist que l'escorça de les noies és més dèbil. Què vol dir això? Que és pitjor? No. Significa que els canvis es donen abans en el cervell d'una noia adolescent. Per poder arribar a aquesta conclusió es va analitzar l'escorça cerebral de molts adolescents de diverses ètnies per poder contrastar amb fonament aquesta resposta. El conjunt de dades recopilades de l'estudi també serviran per estudiar les malalties psicològiques que pateixen les noies durant l'adolescència
i els nois també, però des d'una altra perspectiva. I aquesta és l'explicació de per què les noies sempre madurem abans que els nois. I també diuen que es fan més altes abans, però això ja potser sortirà un estudi. Perquè jo miro les fotos d'ESO, de les excursions, i veus totes les noies altes i els nois petits. Clar, aneu abans. Però de sobte creixen i et quedes baixeta. Aneu abans, viviu més, vull dir... No sé vosaltres, però jo vaig créixer bastant amb la Sirenita. És a dir, no convivint amb ella, sinó amb la pel·lícula de la Sirenita de Disney, que després de 15 o 20 anys d'haver-la vist, m'he adonat que la versió que es projectava a Espanya era amb latino. O sigui, parlaven en... Però molava molt el latino, el Sebastián, l'Ariel i tot això. Bé, doncs sembla que comencem a tenir les primeres imatges de la pel·li en persones reals, serà? Que raro. Sí, resulta que s'estan preparant dues pel·lícules de La Sirenita, que pot ser un problema perquè tindran el mateix títol, però bueno. Una és La Sirenita de Disney, tal com la coneixem, però amb personatges reals, i l'altra és una altra pel·lícula, que també es diu La Sirenita i que s'estrenarà abans. D'aquesta pel·lícula, d'aquesta última, ja ha sortit el tràiler i hem pogut veure quins són els actors. I un d'ells segur que us sona perquè és un noi que sortia a Nàrnia, que era el personatge principal, que és l'actor William Moseley, i també ha sortit a la sèrie The Royal, segur que us sona. Doncs resulta que ell fa d'un personatge que és un noi, que és un reporter, i se'n va amb la seva germana petita a un circ en busca d'una noia que diuen que és una sirena. I realment la descobreixen allà, veuen la sirena que està a un tanc de peixos, és una noia jove, els dos flipen perquè la sirena és real, però a partir d'aquí la cosa es comença a complicar. No sabem què passarà, o sigui, és una història completament diferent a la Sirenita, però té a veure amb aquest món. No sé si us agradarà o no, o preferiu la versió clàssica. Jo, després de veure-ho, potser... Jo em miraré les dues al mateix dia seguit, després d'una sala aniré a l'altra i mato ja les dues Sirenites en un dia. I tant. Les veig en un dia. Connectem amb l'Enric Rubio. Estàs aquí, Enric? Què? Sí? Enric? Què? Avui perdem a tothom, Sembla que no el tenim. Potser està tapat. Estic. Què fots amb la caixa? Bueno, doncs les porto cap allà, no hem d'anar cap allà. Ah, sí? Bueno, doncs què? Ah, sí, no, clar. Res. Bueno, què? Pobre que el tenim aquí Què? treballant. Aviam, què hem de fer? Què dieu de la Sirenita, a veure? Tu l'has vist, la Sirenita? Jo he vist la Sirenita, clar que l'he vist. I què? Doncs a mi també em va costar molt adonar-me'n que parlaven latinoamericano. És que ho veus tard, que Sí, ho veus tard. Te n'adones després, al cap d'uns anys, que les pel·lis de Disney han estat sempre així. Què vols? Adiós, No, m'ha fet gràcia. Total, algo així és el que us porto avui. Vale. Algo així d'idiomes, català, castellà, latinoamericano, perquè han sortit coses molt rares, ja veuràs. El que hem fet ha estat per posar a prova els adolescents, hem sortit per diferents llocs de Catalunya a preguntar a la gent que ens parli, per exemple, si els de casa parlen sempre català, que ens parli castellà i a veure com es defensa. O si els de casa parlen castellà, doncs que ens diguin algunes paraules en català. Per exemple, vosaltres com ho portaríeu, això? Roger, castellà, aquest castellà. Nascut a Vic i tot això. Nacido en Vic. Jo feia castellà en català a classe. Avui farem les preposicions en castellà. I ens les explicaven i no parlàvem mai castellà. Salut, Ernest. Y llavors, claro, me ha quedado un castellano con una L que algún día me tragaré la lengua, con unas S y unas As que no salen, pero bueno, me hago entender. Sí. O eso me sembla, me parece. Sí, es muy sensual tu acento. Sopamos. Sí. A mí lo que me parecía muy mal eran las profesoras que, o sea, hacían clases de castellano en catalán. ¿Sabes? Ay, lo habla bien, ¿eh? En catalán, sí, muy técnico. Bueno, Qué rápido. no nos entretengamos más y vamos a ver cómo hablan los adolescentes. En Pinxo va dir en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? El cielo está enladrillado, ¿quién lo desenladrillará? En Pinxo va dir en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? Cielo está enladrillado, ¿quién lo desenladrillará? El cielo está enladrillado, ¿quién lo desenladrillará? El cielo está enladrillado. ¿Quién lo desenladrillará? En Pinxo va dir en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? En Pinxo va dir en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? En Pinxo va dir en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? El cielo está enladrillado. ¿Quién lo desenladrillará? El cielo está enladrillado, ¿quién lo desenladrillará? El cielo está enladrillado, ¿quién lo desenladrillará? Seguim a Adolescents.cat, el programa que els pares miren d'amagat i, com sempre, la recta final. Ernest Codina amb Teen FM. Endavant!
Ja és aquí, Teen FM, la ràdio musical d'adolescents.cat. Descarrega-la a l'APP Store i a Google Play i gaudeix dels grans èxits actuals de la música pop i R&B. Teen FM. Teen FM. Non-stop music. Aquesta setmana, número 3, Ed Sheeran, que baixa de la primera posició amb el seu tema Shape of You. El tindrem aquest mes d'abril al Palau Sant Jordi en concert. Número 2, pel nou senzill de Selena Gomez amb la producció de Kygo, un tema titulat It Ain't Me, el nou de Selena Gomez que ja està trencant fort el nostre chart, a la nostra llista d'èxits. I el número 1, liderant aquesta llista de Teen FM, el nou hit de Katy Perry, que es diu Shape to the Rhythm, amb la col·laboració de Skim Marley. I lligat al món de la música, us deixo ara mateix amb una entrevista que vam poder fer al colombià Sebastián Yatra, el creador de la cançó Traicionera. Traicionera, no me importa lo que tú me quieras, mentirosa, solo quieres que de amor me muera. Traicionera es una canción dedicada a todas las personas que en algún momento de su vida se han sentido traicionadas por alguna persona que quieren o que quisieron, un novio o una novia. La canción no trata sobre nadie en específico en mi vida, de hecho la escribimos como en 15 minutos, un día en el estudio salió muy de la nada la canción y cuando fuimos a escuchar lo que habíamos hecho dijimos wow, está muy bueno, esto debería ser el sencillo. La grabamos el día siguiente y un mes después salió la canción. Yo creo que nos empezamos a dar cuenta que la canción era un hit con el crecimiento en Spotify. Empezó a crecer muchísimo en los listados, no solo de Colombia, pero de acá en España, en México, en Argentina. Muchos mercados que no habíamos visitado tanto, pero que la canción se estaba viralizando mucho. Acá en España ya Traicionera tiene disco triple platino, que es una locura. Yo creo que las críticas al reggaetón de muchas personas provienen más de que han escuchado algún reggaetón o música de este estilo con letras quizás con las cuales no estén de acuerdo. Letras que denigren a la mujer o que hablen de sexo y violencia, y eso es entendible a que a mucha gente no le parezca bien. Pero el reggaetón realmente lo que es un ritmo, uno puede cantar encima de ese ritmo lo que quiera. En mi caso he hecho bastante música urbana, como Por fin te encontré, que es una canción súper linda, completamente dedicable. Traicionera y Alguien robó mi nuevo sencillo, aunque la canción se llame Traicionera, no está insultando a nadie ni está denigrando a nadie. Entonces invitaría a esas personas que critican la música urbana a que la escuchen un poco más, porque sí hay canciones con letras bonitas, sí hay canciones con letras que aportan. Acabo de lanzar Alguien robó con Wisin y con Nacho. La canción salió hace 3 semanas, tiene ya 43 millones de visitas en YouTube, es una locura. Yo estoy muy agradecido con toda la gente que le ha dado clic, que la está escuchando. Aquí en España está en el puesto número 33 ya en Spotify. Estoy preparando mi disco para finales de este año, tengo varios otros sencillos preparados para lanzar y no veo la hora de que ya los escuchen aquí en Barcelona, en Cataluña y en toda España. Siempre me ha encantado el fútbol, pero mi vocación y mi pasión siempre fue la música desde que comencé a cantar a los 12. Entonces sí, uno de niño, yo creo que el 99% de los hombres queremos ser futbolistas en algún punto de nuestra vida. Pero cuando empecé con la música, el fútbol se convirtió más en un hobby y me concentré y me enfoqué en sacar esto adelante. Hey, ¿qué más, amigos de Adolescents.cat? ¿Cómo están? Soy Sebastián Yatra, aquí mandándoles un saludo gigante. Espero que tengan un día, una noche, una tarde increíble y sigan escuchando mi música, mi nuevo sencillo Alguien robó junto a Wisin y junto a Nacho. Y por favor, niñas, no sean traicioneras. Ho deixem aquí, tornarem la setmana que ve, però amb moltes novetats, perquè, clar, és l'últim dia que fem el programa des d'aquí i l'Ada és la que porta tot el tema de novetats. Llavors... Sí, farem més estadístiques, farem més reportatges al carrer, farem experiments i moltes més coses. Jo m'emporto això cap allà, vale? Això és per fer experiments? No, ja veuràs, però amb això és per relaxar-se. Ja veuràs, jo m'emporto cap allà, va. Que ens veiem. Adéu!
bow. Ba ba da da diddly da ba ba.